Doncs mira, a mi des de petita m'ha interessat la cuina. De petita ja em ficava a la cuina amb la meva mare, m'encantava. I després, quan vaig tenir 15 anys o així, a l'adolescència, em va començar a interessar molt tot el món de la salut. El que passa que en cap moment em vaig plantejar dedicar-m'hi i per això vaig estudiar altres coses. Però després la vida et posa de manifest que el que és la ment i el cos van molt lligats, no? I el fet d'haver estudiat psicopedagogia o haver estudiat psicopatologia clínica, doncs veus que tot va molt lligat, emocions i salut del cos va molt lligat, i per tant em vaig animar a fer el màster, també vaig fer naturopatia, homeopatia. No, perquè de fet jo a la meva consulta faig una barreja de les dues coses, perquè les persones que em consulten de vegades venen per un tema de salut, però aquell tema de salut acaba sent un tema més que té una base més psicològica que no pas de salut, no? Trastorns sobretot digestius tenen molt a veure amb l'estat emocional. I d'alguna manera és per això, perquè la pràctica m'ha demostrat que les dues coses van molt lligades, que una no té per què estar lluny de l'altra. Jo crec que no. Jo crec que no perquè estem acostumats, tinc gana, menjo i estic tip i ja tiro, no? I en això si ho fas un dia no passa res. I quan un és molt jove, si ho fas una temporadeta més, potser tampoc, no? Però és cert que és vital, el que mengem ens fa ser el que som i ens dona l'energia que tenim o no tenim i ens fa ser més agradables menys, estar més contents o més irritables. Jo crec que és bàsic, per tant és el que cuinem en l'aparell digestiu és el que després ens farà ser les persones que som. Menjar ràpid no té per què estar oposat a menjar bé. I aleshores vaig pensar, slow, perquè el moviment slow m'agrada com a base de filosofia de vida i de manera de fer, i fast food perquè pots menjar ràpid amb aliments de proximitat, amb aliments locals, de temporada, cuinar a tu casa receptes molt senzilles i en molt poc temps. I aquesta és la idea del llibre. Aleshores, el que et comentava abans, no? Alimentar el cos i les emocions, fins i tot menjant coses superràpides, estàs alimentant el cos i la ment. I així va néixer d'una manera una mica accidental. Jo crec que el llibre tampoc intenta fer una apologia del menjar vegetarià ni vegà, perquè crec que això és molt respectable, la idea que cadascú tingui, encara que jo puc tenir la meva personal, no? La idea del llibre és que mengem més productes vegetals, que és els que sovint falten més a la dieta, perquè és molt més còmode arribar a casa si vas a empresa, posar-te un tall de carn a la planxa o el que sigui. La idea del llibre és aquesta. Bé, jo crec que una opció més respectuosa amb el planeta i també amb la nostra salut seria un equilibri. No es tracta de deixar de menjar proteïna animal qui en mengi, però sí fer-ne un ús moderat. I això passa per incorporar més receptes vegetarianes o veganes, fins i tot a la dieta. Durant molts anys menjar ecològic ha sigut com una actitud snob, no? Una actitud d'anar contra l'establert, però jo crec que el natural seria això. Això seria el natural. El que hauria d'estar etiquetat és l'altre, no? El menjar que compra els lineals dels supermercats, perquè de fet el natural seria menjar-te les bledes tal com te les dona la terra sense posar-hi una pila de pesticides, que el pagès cobri el que ha de cobrar i que tothom pugui viure del seu treball i tu beneficiar-te d'un conreu net, no? Això seria el saludable. I jo crec que aquí cada vegada més hi ha més moviment en favor de tot això. Anem una mica a la cua d'Europa, però jo crec que amb els anys arribarà que podràs menjar ecològic a un preu com ara compres el que no ho és. De fet, això actualment està passant a altres països d'Europa. Jo el que trauria radicalment de la dieta si tingués un fill, que en tinc 3, i això ja ho vaig fer en el seu moment, ara són més grans, i el que sembres queda. Són els sucres, per tant les xutxes passen per aquí. El que sí es pot fer és fer-ne un consum moderat. Per exemple, pactar un dia a la setmana pots menjar alguna xutxa, per no traumar els nanos, no? Perquè clar, tampoc els pots aïllar totalment del seu entorn, que és un entorn
on es menja malament, els nanos sobretot, perquè de vegades els pares pensem, bueno, quan sigui gran ja menjarà bé, i això no és veritat, perquè si aquell nano no l'has acostumat a menjar bé, de gran no menjarà bé. Llavors ho farà per obligació si no es troba bé, però no serà un plaer, serà una obligació. I es tracta d'estar feliç amb el que menges, no? Per tant, els sucres, amb totes les seves formes, els refrescos estan plens de sucre, la brioixeria industrial, o sigui, sucres i farines refinades i refrescos serien les 3 coses que hauríem d'eliminar o controlar dins de la dieta, que fos un consum purament esporàdic. Bueno, el cafè no és dolent per la salut, el cafè a més té antioxidants, per tant, però un cafè ha de ser cafè bo, no pot ser cafè torrefacte, ha de ser cafè natural, i jo recomanaria també, perquè amb el tema del cafè doncs, també hi ha molts interessos, comprar cafè ecològic i de comerç just. No pagues més, i si pagues una miqueta més jo crec que val la pena, perquè els pagesos estan molt maltractats aquí i a fora encara més, no? I d'això n'hem de ser conscients. De vegades només mirem el preu de les coses i no ens parem a pensar que el que estem comprant està perjudicant o beneficiant a una altra persona, i crec que això ho hem de tenir en compte. Per tant, el cafè millor sol, sense sucre, que quan t'hi acostumes ja no t'agrada amb sucre, és un procés, no?, d'adaptació. I la barreja de cafè i llet no és una bona combinació perquè és indigest, costa molt de digerir. A totes les persones els preguntes, i quan prens un cafè amb llet, al cap d'unes hores encara el notes que el tens a l'estómac, i normalment tothom em diu, ai, doncs ara que ho dius, sí que a vegades em noto el cafè amb llet amunt i avall. O sigui, és una mala combinació. De fet, la llet costa de digerir en general, la llet de vaca, que és una altra de les coses de les que no hauríem d'abusar o eliminar, ja no dic eliminar, però no abusar, i millor prendre't un cafè sol. Jo crec que és un còctel, que l'estrès no ens beneficia en res. Fins i tot dintre d'una ciutat gran podríem intentar portar un ritme de vida més lent, més adaptat a la nostra fisiologia, no? Anar en bicicleta en lloc d'agafar el cotxe, que el cotxe és molt estressant. Jo vaig a tot arreu en bicicleta i vivim en una gran ciutat, per tant, pot fer qualsevol persona, o caminar. El còctel de químics que hi ha en els aliments, de pesticides, tot això també influeix, perquè una cosa és un pesticida aïllat, no et perjudicarà, però si tu ets una persona que menja moltes coses processades, moltes coses tractades, és el conjunt de totes aquestes coses, és aquest còctel, no?, el que et pot arribar a perjudicar. Després el menjar ràpid, això que dèiem abans, omplir la panxa en qualsevol cosa cada dia, això tampoc és correcte. Per tant, jo crec que es tractaria de tornar a un ritme de vida una mica més casolà, recuperar el protagonisme de la cuina i recuperar el protagonisme del menjar de veritat. Doncs crec que cal recuperar un ritme de vida més natural i tornar a consumir productes més de veritat, més frescos, més de temporada, i deixar una mica de banda, o del tot, la quantitat, diria jo, indecent de productes de pseudoaliments que omplen els lineals del supermercat amb aparença d'aliment, però que en realitat no ho són d'aliments, perquè allò ha estat processat i al final no saps el que porta allà dintre. Jo crec que la millor dieta és la de casa nostra, cadascú al lloc on visqui, que és la dieta a la que tu estàs adaptada i és el clima on has crescut i estàs visquent, no? El que passa que, per exemple, en el cas de fer una recepta vegetariana, si vols posar proteïna, o poses llegums, o poses fruits secs i llavors, o per fer-ho més variat utilitzes el tofu o el seitan. Aleshores són proteïnes que no són directament de casa nostra, però sí que fa molts anys que ens les estem menjant, sobretot les persones que fan una dieta vegetariana, i ho podem complementar perfectament amb la proteïna vegetal que tenim més propera, més de la Mediterrània, que serien els llegums i els fruits secs i les llavors. La meva opinió és bona, tinc un llibre publicat sobre aquests 3 bolets precisament, i la meva opinió és bona. El que jo penso és que el que no hem de fer és suplir la nostra responsabilitat a la nostra salut pensant que mengem shiitake i amb això ja ho tenim tot arreglat. I qui diu shiitake diu qualsevol altra cosa. És a dir, nosaltres som responsables de la nostra salut, no ho és ningú més, i per tant ens hem de cuidar. I amb tot i això arriba un moment que et poses malalt, lògicament, no? La malaltia i la salut van de la mà al llarg de tota la nostra vida. Però el que sí és cert és que si tens un estil de vida més saludable,
La malaltia t'arriba d'altres maneres, en general, i també cal, evidentment, cuidar les emocions, perquè les emocions també tenen una repercussió directa en la nostra salut. Vull dir, de vegades una persona pot menjar un 10 de bé, perfectament bé, però té unes emocions molt negatives i això doncs, tampoc l'està ajudant. Per tant, trobar l'equilibri és difícil, però és el que hem de buscar, no? L'equilibri a la nostra vida. Un desig meu? Doncs jo deixar, encara que sembla una mica utòpic, però deixar un món just pels que vindran al darrere, perquè de vegades sembla que no hi pensem gaire, no? Jo penso molt en els meus fills i en els fills dels altres, encara que sembli una tonteria. Jo crec que tenim una obligació de deixar un món millor a tota la gent que ve darrere nostra i aquest seria el meu desig, que ens convertíssim a manera individual en millors persones, que no és tan difícil. Doncs bé, la meva salutació pels lectors del Diari Català. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb les persones que m'han fet l'entrevista i espero que hagi dit alguna cosa que us pugui ser d'utilitat i una abraçada ben forta i que sigueu molt feliços.